ha sigut entrar a Games Convention i ens han fitxat. Ja tenim tots l'acreditació, fins i tot el Parufito, que encara no està aquí, ja la té. Ara us ensenyarem una miqueta què és això per dintre, esperem que ens ho deixin ensenyar. Bé, ens trobem un dia perquè comenci la Leipzig Games Convention. Ara mateix, com podeu veure aquí darrere, hi ha el que seria la Game Developers Conference, que és on els desenvolupadors agafaran i faran tot tipus de contactes per arribar a fer grans jocs. Ara intentarem entrar a dintre dels budells d'aquesta fira per veure com s'està muntant tot. Fallout. Tenim alguna cosa del Fallout? Això encara no ho ha vist ningú. Aquí teniu l'habitació de Fallout 3, la real. Bueno, estem ja a un dels grans stands on hi ha totes les grans companyies de videojocs. Aquí tenim coses de Sony, d'Electronic Arts, entre altres. Resistance, Metal Gear Solid encara han de viure del passat. Bueno, no fa massa. I bueno, anem a donar una volta a veure què trobem per aquí. El somni de batalla. Això sí que és exclusiu. Estem jugant a Killzone 2. De moment tenim aquí un loading. I continua amb el loading, Això sembla que tarda molt. Bé, ens han fet fora de la zona de Killzone 2, una persona de seguretat ha vingut. I s'ha caigut el mando de la PlayStation al terra. No sabem quants minuts hem estat gravant, però ja heu vist que el loading li costava. Little Big Planet, què podem fer? Tindrà els suficients de llonsins l'Oriol per assentar-se allà i posar-se a jugar? No. No és el periodista que necessitem. I si voleu, podeu fer servir el gran monopatí del mític vídeo de Little Big Planet. I aquí és on podrem veure Pro Evolution Soccer 2009. Serà capaç de treure's del damunt totes les crítiques que ara mateix feten sobre les seves 3 edicions anteriors? Damnation, de Codemasters. Què vol dir aquest compte enrere? Serà... Guitar Hero World Tour en directe, ajo! Algun dia ho farem, no us preocupeu. Els que ho heu demanat ja tocarem. Ara no. I ara mateix estem dintre de l'estand d'Activision a Quantum of Soleil. I què tenim aquí? El mateix Quantum of Soleil. A trossos, el joc i la pel·lícula. Bàsicament deixarem aquesta que tenim. Dos cops de l'altra galeria, sortim d'aquest que ningú ens ha dit res i tenim imatges en exclusiva del 007. Anem cap al fondo, que hi ha dos altres pavellons, si no recordem malament, de l'any passat. Suposem que hi haurà el de Microsoft, entre altres. Bueno, estem a un lloc que faran presentacions de World Cyber Games. Diem que això és el somni de qualsevol gamer professional, poder assistir i guanyar un dels tornejos d'aquests. I per aquí al costat a la meva esquerra hi ha els PCs on faran les competicions. PCs d'ultimíssima generació, s'ha suposat, i...